Jo, Lluís Salvador d'Habsburg-Lorena, arxiduc d'Àustria, estic segur de ser el primer membre de la Casa Imperial que es planteja aquesta possibilitat. Aquestes van ser les darreres paraules de l'arxiduc Lluís Salvador, cansat i a punt de morir, o almenys això és el que apareix en aquesta peça del Teatre Principal de Palma. Ja s'han pogut veure les primeres imatges de la peça que s'estrena aquest dijous. La dirigeix Rafael Duran i és interpretada pel català Andreu Benito i el menorquí Josep Orfila. Aquí ell parla de l'imperi i fa balanç de la seva vida des de les seves pròpies contradiccions, que a mi me sembla enriquir la figura enormement. No? I després també se demana si ell, com a home poderós, que ha tingut tot el que ha volgut, la gent realment s'ha acostat a ell per interès o perquè realment l'estimava. Carme Riera estrena la seva primera dramatúrgia. Ella ja ha vist l'obra i ha quedat molt impactada per l'adaptació, segons explica Duran. Jo crec que se va autojutjar molt ella mateixa la que havia fet. Jo crec que és un impacte sempre per una persona que no està acostumada a escriure teatre, que aquelles paraules que un ha fabricat en la seva intimitat, de cap i volta les veu públiques. No? Estava parlant ella més d'ella mateixa com una autocrítica que m'ha semblat com molt interessant, francament. Ui, si ara me veu, a lo millor vestida de ses hores perquè ho he contat. Però és que jo m'ha sorprès, m'ha venit de nou i vaig trobar molt humil per part seva. Les darreres paraules s'estrena a la sala petita del Teatre Principal de Palma. Només es podrà veure els dies 12, 13, 19 i 20 d'octubre. Dipositaràs aquestes darreres voluntats meves a cal notari Mas Vig de Viena demà sense falta. Després que les hagis passades en net i jo les hagi llegit i signat. Demà, ho has entès? No vull córrer el risc de no arribar a temps de firmar-les. També firmaré una ordre adreçada al notari perquè les guardi a la seva caixa forta i després de 25 anys de la meva mort, ell o el seu substitut les facin arribar a mans dels meus hereus.